Va ser també una miqueta, com acostuma a passar, un cop així de sort i entrar a treballar, perquè va ser per mig d'un professor de periodisme de valencià, del CEU, Emili Casanova, que em va suggerir la possibilitat de fer pràctiques en el temps, perquè hi coneixia gent d'ací, tot això, i em digueren, t'interessaria fer pràctiques? I dic, sí, per què no? Però aquesta revista ha fet de tot, perquè al principi vaig fer des de cultura, breus de cultura, rodes de premsa de tot tipus, vaig fer temes de fotografia, d'arxiu, documentació de fotografia, de documentació estrictament, de fer buidatge als diaris quan no hi havia internet encara. Vull dir que realment des del 98 que vaig començar fins ara, al 2005 ja vaig començar a fer política, vam passar ja de tancament de política. Home, sí que coneixia perquè m'interessava la política ja de feia molt, i realment, sempre m'ha interessat molt. I, òbviament, quan llegia la revista també enterava tot el que passava, jo llegia els diaris també i, que no era una cosa aliena a mi, ni molt menys. Coneixia prou bé, pràcticament tots els polítics del País Valencià més importants, les Corts i tot això. Havia anat alguna volta, fins i tot acompanyant algun company, vull dir que no era una cosa tampoc molt estranya, Sí que era novedós en el sentit que passava de entre cometes, fer l'última revisió de tots els articles, de revisar la feina dels companys i elaborar-la, I això era molt complicat en el sentit que era, tu tens així 4 pàgines i les has d'omplir, Però bé, al cap d'un temps la veritat és que va anar prou bé i estic molt content, la veritat, molt content. Molt penós perquè tu tens en compte que nosaltres, per el fet de ser el temps simplement, ens han tractat moltes voltes de molt mala manera, Vull dir, accedir a una entrevista a un càrrec públic del Partit Popular ens ha sigut sempre molt complicat. Vull dir, és treballar en una situació prou hostil, També és veritat que fem un periodisme, potser jo entenc que potser massa agressiu, que no els agrada massa, o que no és políticament correcte o que no està ben vist per ells, però així com la resta de partits sempre han tingut les portes obertes i no han tingut mai cap problema, fins i tot partits de l'espectre conservador, fins i tot Unió Valenciana han fet temes i no n'hi ha hagut cap problema mai. Amb el cas del PP sempre hem tingut moltes dificultats, i tot això sobretot perquè en l'època de Francisco Camps ja va començar quan Zaplana, que va declarar el temps mitjà lesiu, directament va dir que era un mitjà lesiu per a la societat, i tot això va anar empitjorant encara més en Camps, durant tot el que sabeu de TV3, els tancaments dels repetidors, les multes que han sigut pràcticament 800.000 euros, que han compromès molt el futur no sols d'acció cultural sinó del temps i de moltes altres institucions que n'hi ha a la vora. Sí, publicitat no hem tingut mai. Vull dir, amb la Generalitat Valenciana, que posa publicitat a tots els mitjans del País Valencià, a tots els diaris, ràdios i televisions, publicitat institucional, que d'alguna manera estan en l'obligació de fer-ho, al temps que és una revista editada a València, que sí tenim la seu, que tenim l'administració, que tenim tot així, perquè realment és un mitjà valencià amb redaccions a Palma i a Barcelona, però vull dir, el mitjà és valencià. Però la veritat és que sí que hem tingut han tingut molts problemes per adquirir publicitat, no hem tingut mai del País Valencià, de la Generalitat Valenciana, de l'Ajuntament de València. Això és una utopia per nosaltres. Han tingut de la Generalitat de Catalunya, han tingut del govern de les Illes Balears, fins i tot en època del PP, però del govern valencià, des que està el PP, 0 euros, Molt.
ens ha afectat molt i perquè, clar, si a un mitjà gran ja li afecta, a un que és molt xicotet i que directament lluita per sobreviure, encara t'afecta molt més, no? Perquè estàs en pitjors condicions per a poder salvar-te. S'ha reduït la publicitat, òbviament, com a tots els mitjans, i després nosaltres una de les fonts principals d'ingressos que tenim són les subscripcions, no? I n'hi ha hagut gent que òbviament que en temps de crisi prevalen unes despeses sobre unes altres, no? I quan la gent té dificultats per arribar a final de mes, a lo millor estar subscrit a una revista no és una qüestió que siga peremptòria, no? I se poden estalviar aquesta despesa i en aquest sentit sí que s'ha notat molt, i hem mirat de pal·liar-ho fent menys pàgines que les que fèiem abans per a poder que el tiratge fora més assequible econòmicament, no? I bueno, hem estat vora 6 mesos fora dels quioscos per estalviar-nos també el que és la distribució. Ara afortunadament tornem a estar en el quiosc, que és molt important, per a poder tenir una visibilitat, encara que està molt en dubte el futur de la premsa en paper. Ara el Newsweek, per exemple, farà una edició exclusivament digital. S'està repensant molt tot aquest model, però jo trobo que encara és molt necessari per a fixar una miqueta el que és la marca i tocar-ho, no? Poder tocar-ho i estar en el carrer i que la gent veja que existeix, no? Quan jo estudiava en el CEU en els anys 90 ja es comentava, no? Començava internet en aquell moment, a tindre ja molt d'èxit, no? I ja es comentava si realment la premsa en paper tindria futur, no? I si realment, o per exemple si nosaltres podríem com a periodistes ser autoperiodistes, no? Crear el nostre propi mitjà, que tot això ens igualava a tots, no? I ens ho posava molt fàcil. Però el ben cert és que si analitzeu una miqueta, és molt difícil fer una web i tindre un èxit econòmic que et permeta sobreviure sense problemes, no? El cas de l'informatiu, per exemple, és evident, era un producte que al principi es va crear amb molta il·lusió, que n'hi havia molta gent treballant, fins i tot de forma desinteressada, moltíssima, i que malgrat tot no ha pogut salvar-se, no? Vull dir, el canvi del model, jo crec que estem ara en el terratrèmol, no? Vull dir, encara estan les rèpliques, i una volta tot d'alguna manera estic assentat, veurem en quina situació quedem, no? Sobretot perquè n'hi ha molts periodistes que han anat desgraciadament a la cua de l'atur, i la situació és molt complicada i continuen eixint centenars i centenars de periodistes tots els anys pràcticament. Al País Valencià jo crec que n'hi ha, no sé si una universitat de Castelló, una altra a València, la privada de València, crec que a Alacant també n'hi ha, a Miguel Hernández, a la Miguel Hernández, exacte. I vull dir, molta gent, no? I tenint en compte com està la professió, és perillós perquè n'hi ha un overbooking de periodistes. Bé, això cadascú, com que és una cosa subjectiva, pot pensar si sí o si no. Jo trobo que no, òbviament, perquè vull dir, la premsa d'alguna manera més crítica amb el govern o amb el partit que està en el govern de fa ja de 7 anys, la premsa més crítica jo pense que no ho és massa, no? Que encara n'hi ha motius per a ser molt més crític, no? Sobretot més que no ara que s'ha vingut avall tot el model i d'alguna manera sí que hi ha la percepció que algunes coses estan canviant els últims anys, no? Sobretot a l'època a lo millor del 2007 al 2011, que vam assistir començaven a florir tots els casos de corrupció que ara comencen a jutjar-se, no? I no n'hi havia a lo millor una determinació per part d'alguns mitjans, òbviament de tots els de dreta, però de tots els que situem a la dreta ideològicament, però també d'alguns progressistes, de criticar obertament tot allò que ens ha dut ara a ser pràcticament la riota de la resta de l'estat espanyol, perquè estem en una situació crec lamentable en tots els aspectes i en un moment molt difícil de la nostra història, no?
i en canvi sí que jo he trobat a faltar durant molts anys molta crítica, però bueno, cada mitjà és un món, respon a uns interessos empresarials, no ho obliden tampoc, igual que nosaltres per exemple s'han quedat sense publicitat sempre a la Generalitat Valenciana, a lo millor alguns els podria haver passat igual, no? I ja més enllà de la publicitat, que això tampoc ho he comentat abans, compres massives de diaris per a regalar-los en conselleries, en centres de salut, això passa, i això també són molts diners i molta difusió que després te permet tindre també publicitat, vull dir que aleshores són molts interessos creats, vull dir, no és tot la gent no va amb un gir a la boca i és tot preciós, això és una espècie de peix que es mossega la cua en què participen molts actors i realment el periodista és l'últim mico, no? En aquest sentit, bueno, jo tampoc vull jutjar la feina d'altres companys, cadascú fa la feina que li deixen fer, més que la que voldria fer, no? Segurament. Sí, a mi pressupost. Sí, pressupost. Jo he parlat amb periodistes que m'han dit que tinc una cosa molt forta però no puc publicar-la, no me deixen, o encara tinc que tancar alguns aspectes per a donar-li forma. Hi ha moltes qüestions que s'amaguen, sí. I d'això no s'han publicat? D'això no s'han publicat? Home, la de Rafael Blasco sí, per exemple. La de Rafael Blasco sí que s'ha publicat i jo vaig tindre notícia, un company m'ho havia comentat, tal qual, però bueno, són qüestions que també, vull dir, tu pots tindre una notícia però no tindre la possibilitat de publicar-la per diversos motius fins al cap d'un temps, no? I algunes no publicar-les mai, també és probable, però vaja, estic segur que n'hi ha moltes informacions que n'hi ha periodistes que tenen i que no fan públiques o per amistat amb la persona implicada o per interès del medi que no vol, el mitjà de comunicació que no vol que apareguen o directament perquè no les han pogut comprovar del tot.